Com escriuries bruxisme? Primer de tot, havies escoltat mai aquesta paraula? A la vida. Creus que sí? Vols donar-li una volta? Aquest vols donar-li una volta és dona-li una volta. Bruxisme. Jo crec que està bé. Sí? Apostes total? Sí, jo crec que sí. Quasi. Diríem que en lloc d'una CS seria una X. Bruxisme. Bueno, així. Sí, ara. I ara la pregunta és, et pots imaginar què pot ser això? És alguna cosa de la boca, no? Ho dic? No tinc ni idea. Potser ho fas i no ho saps? No, de veritat, no he escoltat a la meva vida. Doncs és quan de forma involuntària fas així, apretes les dents i estrenys les dents. No ho fas? O mentre dorms? Bueno, he escoltat que hi ha gent que té com aquesta tensió a la boca i que sí que és dolenta a llarg plaç. Tu no pateixes bruxisme. No, Que així sigui. però quan hi ha tensió potser sí. O tens ansietat al dormir, jo crec que sí.